Això és per divertir-nos, d'acord? Perquè veieu que la poesia no és tan avorrida com diuen i potser no cal entendre-ho, o sí. Aquest poema es diu La font de Vilafant i el va fer un senyor que es deia Agustí Barnaus Pinós de Solsona i capellà, perquè veieu. I Vilafant és un poble que hi ha per Girona, que diuen que el senyor Agustí no hi va anar mai, però que li agradava com sonava el nom del poble i mira, va fer aquest poema. I diu així. Yeah. A Vilafant fan una font. A Vilafant fan una font, però la fan tan lentament que mentre fan el tros que fan, el tros antic es va desfent i mai sabreu si l'estan fent o pel contrari, yeah, la desfan. Wow. El pressupost, però, s'hi fon i, esclar, la gent de Vilafant, que com l'excusa de la font, l'Ajuntament se'ls va rifant, més un s'està refent i més de 4 revifant. Yeah. I fins als pobles del voltant els van dient i apostrofant que sí, van fent com ara fan amb un home sol que va fent a parsimònia d'elefant que cada quart s'asseu bufant com si fos un saxofon. Yeah. D'aquesta aigua no en beuran. No. Del que ja es veient que és infant. No. Perquè quan brolli de la font tot Vilafant serà difunt.